La clau de fer animació infantil és tenir ganes de fer les coses bé, que t'agradi la mainada i fer les coses treballades, o sigui, no fer-les i ja està, sinó que buscar un objectiu del per què fas aquella cançó, o per què fas aquella dansa, o per què fas aquest tipus d'espectacle. Un cop tens això clar, el nostre objectiu sempre és treure un somriure al nen, sigui amb una dansa, una cançó o amb el que sigui. Valors com l'amistat, el companyerisme, l'estimar-se, el saber donar les gràcies, el comportar-se dintre de la societat que vivim, que moltes vegades ens pensem que es treballa i hi ha moltes cases que no, o s'ha de fer molta feina des de l'escola també, i és una miqueta l'objectiu. En els pares, sí, però com que l'espectacle va dirigit a nens, no els cansa, no els cansa. Hi ha nens que ens venen a veure cada cop. Anem a l'Escala, ens ve a veure. Anem a Celrà, ens ve a veure. Anem a Sala, ens venen a veure. Anem a Castelló, ens ve a veure. I l'espectacle d'animació en tenim 3 o 4, però quasi sempre acostumem a fer el mateix perquè és el que ens contracten, que hi ha cançons del CD i així. I els nens estan encantats i els veus amb una cara, que guai! I veus els pares que després et diuen, a veure si feu un altre CD ja, que comencem a estar una miqueta cansats. Però els nens no. Els nens, com més repetitiu és, més els agrada perquè saben què vindrà i això els agrada molt, saber el que vindrà. Com que som un cul una miqueta inquiets i sempre estem intentant fer coses noves, hola, què tal? Doncs una de les cançons que tenim gravades al CD, que és el Cuc Poruc, l'hem gravat en anglès per poder treballar a les escoles i poder treballar el que són les pors i diferents tipus d'animals amb els dos idiomes i poder introduir-lo també a les classes d'anglès. Està en mans d'una lingüista per veure si les pronunciacions són les correctes, perquè ho hem intentat fer amb tota la bona fe del món i amb tot el cor i totes les ganes, però quan no en tens gaire ni idea d'anglès, alguna paraula s'escapa i sona per allà que hauria de sonar d'una manera, sona d'una altra i realment és una altra paraula. I estem amb això ara mateix. Em diuen el Cuc Poruc, i no sóc valent perquè no puc. Em diuen el Cuc Poruc, i no sóc valent perquè no puc. Tinc por d'elefants i d'escarbats, de les abelles i els rats penats. Tinc por de lleons i de goril·les, de girafes i formigues, però encara tinc por